L'aparició d'un brot de coronavirus a la residència de la tercera edat privada d'Omusvi d'Alcoi és el primer cas d'aquestes característiques que es produeix a tota la província d'Alacant. Ja aquest dimecres 18 de març han aparegut altres a ciutats com Elx, pràcticament en les mateixes circumstàncies. Es tracta d'episodis de contagi que afecten a la població més vulnerable respecte al virus, pel que la gravetat de les infeccions pot conduir a fatídics desenvolupaments de la situació clínica de cada contagiat. De fet, ja s'han produït les primeres morts per coronavirus a la residència alcoiana. A hores d'ara són ja prop de 60 les persones infectades pel Covid-19 a la infraestructura residencial d'Alcoi. Entre elles s'inclouen tant dels usuaris del centre com el personal sanitari i de serveis que l'atén. Un fet que fa previsible que es produïsquen noves morts en les properes jornades, tractant-se, en la majoria de casos, de persones majors. La Conselleria de Sanitat ha pres cartes en el cas i ha pres el control del centre, aportant més personal. Fins al carrer Oliver d'Alcoi s'han desplaçat més d'una vintena de professionals sanitaris, entre metges, infermeres i auxiliars. Tots tenen com a objectiu controlar el brot y salvar el máximo de vidas posibles. En la residencia de Alcoi hay 134 residentes. Esta residencia cuenta con 134 plazas. Aislados con síntomas tenemos 58. De estos hay 8 que están controlados por nuestra unidad hospitalaria domiciliaria que depende del departamento de Alcoi, del Hospital Los Lirios de Alcoi. Esta misma noche hemos incluido refuerzos, 2 enfermeros, 4 auxiliares y esta mañana se han incorporado 2 enfermeros más y 2 auxiliares. En contratación para reforzar 31 persones. La residència d'Omusvi alcoiana també ha rebut el pertinent equip sanitari per a atendre els contagiats per coronavirus, 58 en total. Aparells de suport vital i respiradors per als afectats per la pneumònia que provoca el virus estan ja actius a les seues instal·lacions. La Conselleria de Sanitat té potestat per a assolir la gestió d'aquests centres amb l'objectiu d'impedir la propagació de la pandèmia mitjançant l'estat d'alarma. Cal afegir que les residències de la tercera edat són, tal vegada, un dels indrets del sistema sociosanitari que major risc suposa per a la saturació dels hospitals per contagis massius. La immensa majoria dels que resideixen en ells necessitarien cures intensives a la UCI en cas de contagiar-se. Voy a firmar en estos momentos una resolución para facultar a la Consellería de Sanidad a poner bajo control y protección aquellas residencias públicas o privadas en las que haya un brote de coronavirus. De este modo, el personal sanitario dependiente de la Consellería de Sanidad podrá tomar cuantas medidas considere necesarias dentro de la residencia para el control y el tratamiento de la pandemia y tendrán plenas facultades en ámbito sanitario sobre el conjunto del personal adscrito a los centros. En quant a les dades provincials, Alacant ha registrat en una sola jornada 185 nous contagis que eleven el total a 243 en la província. En total hi ha 22 morts i 105 persones ingressades, mentre que la xifra d'altes es queda en 16.